L'arribada del telèfon va suposar un avenç significatiu en el camp de les comunicacions. El primer que hi va haver va ser a Can Mallol. Després de Can Mallol va anar a Cala Nàsia i llavors aquí a Manjonet de Can Cuca. Van anar alternant, saps? La instal·lació d'aparells telefònics es va fer paulatinament. Mentre no es disposava de telèfon a casa, si es volia trucar s'havia d'anar a una centraleta. Havíem d'anar a la central, diríem, per telefonar. Parlaves allà, però en les cases així no n'hi havia. La central de telèfons, doncs, allò, si volia trucar en un punt determinat, anaves allà i trucaves a Barcelona, per exemple. Anaves a la central, demanaves un número, per exemple, de Vic, si n'hi havia. A vegades n'hi havia que no tenien. Té telèfon, aquesta paraula es deia molt. Llavors no picava gaire ningú. I esclar, tu demanaves a la central de Sant Julià, em posaràs amb aquest número de tal lloc, obres aquella central, a maneta, suposo que devia demanar a la central que ella depenia. I poder aquella depenia d'una altra. O sigui, hi havia un procés una mica llarg. Fins que al final hi havia d'haver la doble, la triple connexió, i llavors et deia, entra al locutori i parla. I aquella persona, si l'havien trobat a l'acte, o si no, tenia un avís de telèfon. Telèfons al poble, pocs. La fàbrica era el número 1 i poder l'Ajuntament era el 2. Amb això sol es veu els pocs telèfons que hi havia. I llavors ja va venir que van posar el telèfon en general, tot arreu. La ràdio, que va tenir un cert protagonisme durant els anys 30, es va popularitzar després de la guerra. Com que no era a l'abast de tothom, però sovint els que en disposaven la compartien amb la resta. Quan va arribar a la ràdio, el primer que vaig sentir jo era aquí a Can Gili, que donaven un partit de futbol i era l'únic ràdio que hi havia al poble. Home, quan feien futbol i això sí, la casa que en tenien la gent hi anaven a escoltar-ho. Em recordo el 1943 que en Peret de Cala Ramona, el pare, doncs va treure la ràdio perquè escoltéssim la final de Copa entre el Barcelona i l'Atlètic de Bilbao. La primera ràdio que vam tenir a casa meva el va fer un senyor d'aquí al poble. El meu cunyat en feia molts per tothom, feia uns arrellets petits, es va dedicar a fer això. I també tenien una emissora. Va fer una emissora i enraonaven, aquí a Sant Julià. L'escassa oferta de programes provocava que tothom sintonitzés el mateix dial i es compartissin els mateixos continguts. En Toràs, que era un senyor molt divertit, que era més aviat humorista. Era un locutor d'abans de la guerra. Em penso que era del 30, sí que jo tenia un any, 35, 34, em sembla. Feien La Malquerida, i llavors l'Hostal de la Glòria, tot això jo ho vaig sentir per la ràdio. I només em vaig poder resistir uns quants capítols, que se'n deia Ama Rossa. I noi, quan vaig començar a veure que tornaven a enganxar, i tornaven a enganxar, mai més. Paraula, mai més he pogut en cap serial d'aquests. El pare Manuel Cazador, molt popular al poble, es va interessar molt pels nous avenços tecnològics i per les aplicacions que aquests podien tenir en el camp del saber. Va destacar pels seus estudis i experiments en camps tan diversos com l'astronomia, la meteorologia, l'agricultura i en diferents àmbits de la ciència i de la cultura. Un senyor molt cascarràbies, però molt intel·ligent. Un home molt singular, perquè ell havia fet experiments de ràdio. Ell era també meteoròleg. Era molt llestre, el que es cuidava de la... En dèiem la gàbia dels lloros nosaltres. Allà on tenia totes les mides de la pluja que queia, les temperatures. Sí, bé, és que el pare caçador era el qui ens embuïa amb aquestes... Jo me'n recordo que venia a casa i Montsuet us canviarà el temps, perquè hi ha hagut una davallada de la pressió atmosfèrica i avui es veia la boira barcons. Escrivia el part meteorològic cada dia i llavors passava a Barcelona el d'allò general. Jo sé que ell estava fent unes investigacions sobre les cuques de les patates. I tot plegat es treia de la butxaca una capsa, com aquestes típiques capses de pastilles, però ja una mica més grossa, i allà hi portava unes quantes fulles de patatera i cuques de les patates. I allà, observant, explicava, només a mi em havia cridat l'atenció de que un home portés una capsa amb fulles i escarbats de la patata. Em recordo aquell temps que feia aquelles nevades,
Ell ja calculava perquè per passar per la neu, doncs me'n recordo que es va fer unes plataformes, un tros de fusta quadrada, amb uns lligams que es posava així, i anava per sobre la neu amb aquelles plataformes, així no s'ensorrava, com si fossin esquís. Tot un personatge. La vinculació amb el medi rural i la poca indústria existent al poble feien que la majoria de famílies es mantingués amb els seus propis mitjans. El treball al camp, el bosc i la cura del bestiar, entre d'altres, eren el pilar d'una economia familiar de subsistència. I tothom tenia una o dues hortes, aquí al Pla d'Alta Riba, que en deien, i allà doncs hi feien patates, mongetes... Tomàquets, pebrots... Bueno, tota classe de verdures, i la gent vivia d'això. Sí, bueno, això era llogat, diguéssim, era d'un senyor, llavors aquestes hortes les conroaven i cada any havien de pagar, diguéssim. Hi havia un costum establert es veu de molts anys enrere que el dia de Tots Sants era el dia d'anar a pagar els arrendaments. No crec que fossin gaires calés. Al carrer de l'Obreda, en una caseta, i a davant hi havia l'hortet. I per exemple, tenia 9 metres la fatxada nostra, ens donaven l'hort de davant de 9 metres per conroar. I així tot aquell carrer conroava, diríem, els horts de davant. A més, la gent tenia conills i gallines. 4 gallines. A casa havíem tingut una vaca, havíem tingut una mula. Tothom, quasi bé, criava un porc i mataven el porc. I feien blat de moro, tot això, diguéssim, pel seu gasto. A casa dels meus pares doncs tenien el forn i es feien el pa. La gent vivia de la terra i del bestiar que es cuidaven. Era l'economia no de mercat, de subsistència. Per garantir la proteïna durant mesos, s'engreixava un porc i a l'hivern es feia la matança. Aquest dia era un dels més importants de l'any. I venia el matador, que ja eren expressos, ja anaven només a matar porc. El pare anava per les cases, diríem, que ell matarifa, i em va ensenyar a mi, jo també feia el mateix. Tot el matí que començaven a matar-lo, degollar-lo. Posàvem el catafal, que en dèiem, matàvem el porc així al carrer. T'aguntar la cua o la pota. Tot l'any tenia feina a matar porcs, perquè, esclar, l'engreixava el porc, l'altre també, llavors tal casa maten el porc, l'altre també, tothom matava i d'això vivíem. Durant tot un dia estaves pel porc. Separaven tot de la carn i llavors ja triaven per fer les botifarres, per fer les llonganisses. Els embotits, doncs, s'aprofitaven els budells. Es giraven al revés, ben nets, en vinagre, i es netejaven i llavors s'omplien de botifarra de carn magra o de carn cuita. Normalment venia una mocadera que arreglava la tripa i aquella dona, doncs, que a cada poble n'hi havia alguna, o dues, sabien les mides de la sal i de la pebre i tota la gresca. Primerament feien llonganissa, llavors botifarra, i així ho embotien tot. Sempre si volies guardar un pernil, guardaves el pernil. Els pernils els penjaven. Solien haver el rebost i sempre la feien al cantó més fresc de la casa, i sempre de cara, si podia ser, de cara a tramuntana. Amb un n'hi havia prou de pernil, perquè se menjava massa, és de vigilar. Llavors agafaven un perol i tot allò que era gras ho ficaven en aquell perol i es anava fent el greix. I llavors feien els greixons, que eren tan bons. I llavors hi havia els llumillos, tot això ho havies d'anar separant. N'hi havia una part que la bullien, una altra part que la fregien i llavors la confitaven coberta del mateix greix del porc. La meva mare feia pilotilles i feia llumillo i costella de porc. I ho feia fregir ben fregit, llavors tenia unes olles que eren de terrissa i ho agafava i ficava tot allà en aquella olla. I ficava la meitat greix i la meitat oli. I llavors, quan volies menjar, traies un tros de costella o una pilotilla i era boníssim. O sigui, s'aprofitava tot. La gent vol els porcs que no facin cansalada, llavors havia de fer una cansalada de pom perquè de la cansalada tenien per passar tot l'any, penjaven les penques de cansalada i anaven tirant del tros. Llavors que es feia com festa, convidaves a la família i en aquell temps es feien el sopar de mort de porc que en deien, llavors potser es passaven un parell d'hores allà
fins a l'hora de la nit jugant a cartes, saps què vull dir? La matança del porc era la festa major de les cases. El bosc oferia molts recursos, especialment en forma d'energia, material de construcció i aliment. Era habitual treballar-hi durant l'hivern. Normalment al bosc s'hi treballava a l'hivern. Tallar, fer llenya, fer boscais, fer llenya petita pels forns. Es porcaven els arbres, les alzines, els roures, tot això, i feien feixos. I llavors s'ho venien. L'amo cobrava un tant per feix, i aquell que feia el feix cobrava per fer-lo, el venien a la bòbila allà on fos, i tots contents. I es guanyaven la vida doncs, portant una càrrega de feixos cada dia. Normalment anava a parar en els terrissers i en alguns forners. Els forners que feien pa era tot amb llenya. I llavors molts també anaven amb aquestes fàbriques que fan teules, fan rajols i tot això. Cremaven la llenya, que és el que coïa l'obra. I després feien carbó, també anaven de carboners. Bueno, jo m'ho explicava perquè no he vist mai, però tallaven trossos de llenya, però es veu que havia de ser molt ben fet, perquè si no haguera anat bé. Ho ficaven tot en un pilot i no sé, ho feien i tant, feia de carbonet. En havíem cremat prou nosaltres. Passaven la vida al bosc. Això vol dir que tenien animals, mules i matxos especialment, i carros que anaven i venien. Jo hi havia vist la majoria de les vegades 2 i 3 animals. L'orografia del terreny era sots i, esclar, hi havia moments que es havia d'ativar molt fort el carro per treure'l. Una activitat pròpia del treball al bosc era recollir pinyes per extreure'n els pinyons. Aquesta tasca tenia la particularitat que la realitzaven dones i nens del poble. I aquí a Sant Julià hi havia els pinyonaires. Anaven al bosc a collir les pinyes de pinyons i les cuien, les estallaven trencats i llavors agafaven dones, els hi deien dones d'aquí del poble, els hi deien si volien anar a triar pinyons i posaven una taula en el carrer, allà al mig del carrer, ens portàvem, jo hi havia prou anat, una cadira i posaven un sac apuntat aquí que quedés obert, així, i anaves triant així i els pinyons posats en un plat. Anar traient els pinyons de les closques. I les closques que triaves, o que d'allò, te les donaven per cremar a casa. Feia molt bon foc, allò. I treballaven, precisament, el jornal era quedar-se la clofolla. L'un hi anava 2 hores, l'altre hi anava 3, però sé que posaven les taules aquí fora al carrer. Jo encara me'n recordo perquè la canalla, quan havien acabat, miràvem a terra de collir els pinyons que havien caigut. Sí. Després de dedicar la tardor i l'hivern al bosc, era durant la primavera i fins l'estiu que les tasques del camp requerien més atencions. El cultiu de gra era majoritari a Sant Julià. Aquí s'ha fet entre el blat de moro, Que en deien blat de moro de sobrostoi. el blat, patates, algun camp de menjar pels animals, de falç o trepadella que deien, o el que fos. Per a alguns agricultors del poble, el cultiu de patata va ser rendible durant un temps. Aquí la patata nostra era la patata del bufet. I se'n feien moltes de patates aquí a la plana. Molts dies, de la plana de Vic en sortia un tren cap a Barcelona de patates. Els pagesos seguien les pautes del saber popular i interpretaven els signes del temps per tal de tenir bones collites. Els dies de plantar patates era Setmana Santa. Per Setmana Santa es plantaven les patates perquè deien que venia bé la lluna i que eren els dies de plantar. Seguia més el temps. Els pagesos diuen que ens mirem sempre al cel. Com que sempre estem d'això, doncs tots tenien les seves manies. La bruixa del castell de Gurb, o la canalla d'Emborra, o les boires de Barcons, o la professor d'Arbúcies. Tot això eren noms que quan les veies portaven pluges, diguéssim. El terme municipal disposa d'un conjunt destacat de masies. Algunes de les més importants estan situades a Vilalleons,
municipi que per raons administratives es va annexionar a Sant Julià el 22 de febrer de 1946. Algunes d'aquestes masies concentraven grans extensions de terra que era arrendada. Tots tenien les seves parts, però havien de donar la part a l'amo. Sí, a parts. I, per exemple, cada 4 sacs de 50 quilos o 52, un tocava l'amo. Depèn dels propietaris. I els propietaris molt vivien de pagès. Ara n'hi havia que era més explotat que de 4, 2 al propietari i 2 cada un. Però hi havia aquestes dues lleis. O sigui, els amos, allò que passa, els propietaris, n'hi havia que eren més explotadors uns que els altres. Per tal de cobrir les despeses, molts homes, a més de treballar els cultius propis, s'oferien com a jornalers per treballar al camp a canvi d'un sou. Sí, feia jornals. El meu pare era pagès, teníem una mica de terra i ell cuidava la terra així, però anava a fer jornals en altres puestos. Sí, es guanyàvem la vida així i els camps. El meu pare anava a treballar així, arma una casa, arma l'altra, si li deien. I tenies patates d'això, i em deien, venies aquí a Sant Julià, a missa d'això, i la gent que anaven a jornal, Narcís, aquelles patates vols dir que ja no s'haurien d'acabar? Sí, Josep, ja pots mirar de venir amb 5 o 6 homes per acabar patates. A l'estiu, quan el blat era a punt, es començava a segar. Per realitzar aquesta tasca calia estar ben organitzat i tenir molta gent a punt per fer la feina. Aquí es començava a estar en el segar aquells dies de Sant Lluís, el 21 de juny, 20 de juny, que es començava la que sortia el sol se'n anaven al camp i fins que el sol no era pos no plegaven. Era una de les feines més dures que hi havia a pagès. Sovint, per realitzar feines al camp, es creaven colles de treballadors. Durant el temps de sega, era habitual contractar aquests grups de gent organitzats generalment per un cap de colla. Aquí a Sant Julià, el cap de colla, diríem, era un tal Garbells. Al temps del segar, necessito 5 o 6 homes per segar. T'anaves amb ell, tenia un equip de 7 o 8 homes i mira, se reunien, per exemple, al matí al cafè i deien, saps on hem d'anar a treballar avui? Hi ha feina? Sí o no? Si no hi havia feina, pobra gent, què feien? Cap a casa. I si hi havia feina, deien, mira, ens anirem a tal casa i tal altra, que falten 2 o 3 homes durant 8 dies.